bueno, en principi estan fent obres al Castell de Canals, que es feien els consells a l'aire lliure, i ara han decidit buscar un altre espai perquè la gent ens ho demanava. Llavors, bueno, al Montmany hem trobat que era un espai maco, representatiu de Valldoreix, i pensem fer els dos concerts allà.